Vaig començar a escola de música de Gràcia, fent flautes, i després vaig anar a música activa, aquí a Gràcia, i vaig fer com estudis de grau mitjà, vol dir això. I després, més endavant, vaig agafar un professor particular, que ha titulat a Berkeley, que actualment també rebo classes. Soc pianista i teclista de música moderna, estic en grups, i a part dono classes a nens petits a escoles de música. Doncs que és bastant elitista, que no està bé que entri una sola persona per jazz o modern, és igual, i no em sembla bé que hi hagi tan poques escoles i la gent el que fa o acostuma a fer és anar-se'n a fora a estudiar, perquè aquí no hi ha prou places per poder entrar. Jo crec que a Catalunya no hi ha prou llocs per estudiar i en definitiva que la gent marxa perquè no hi ha prou llocs aquí per poder realitzar els estudis de grau superior. Depèn de tenir molts contactes, d'haver-te relacionat molt amb el món aquest i haver conegut molta gent. Home, jo conec bastants músics que han acabat l'ESMUC i actualment fan el mateix que jo. Estan treballant donant classes a nens petits, amb grups, cobrant poc i sobrevivint la vida com pots. Així. La música està molt mal considerada. I ja, amb aquests estudis ja es veu, no? Que només hi hagi una plaça per modern, hosti, que raro, no? I amb clàssic, en canvi, hi ha bastantes... És com raro, sempre el modern ha estat com... no sé... Infravalorat. Sí, infravalorat, i no hi ha possibilitats de fer més coses que es fan. Perquè es cobra poc, no hi ha subvencions també per fer música a molts llocs, no? Està mal cuidades.